Establiments de restauració mòbils, food truck i seguretat alimentària. Garantim la seguretat dels aliments que preparem. Les rutines diàries. Per evitar qualsevol risc alimentari, hem de comprovar la temperatura dels aparells de fred, la neteja i la desinfecció de les instal·lacions i els equips, el dipòsit d'aigua potable, el dipòsit d'aigües brutes, els olis de la fregidora. Cada dia comprovem i anotem les temperatures que marquen els termòmetres dels mobles frigorífics i congeladors. La temperatura dels aparells de refrigeració ha de ser de 4 graus centígrads i de menys 18 graus centígrads la del congelador. Quan el camió circuli, i també quan estigui aturat, si porteu aliments que hagin d'estar en refrigeració o congelats, cal que els aparells que generen fred estiguin en funcionament. Cal comprovar que la higiene de les instal·lacions, els estris i la maquinària, així com l'ús de productes i estris de neteja i desinfecció, són adequats. Hem de notar com netegem i quan. A l'inici de cada jornada, cal que comprovem que el dipòsit d'aigua potable està ple. Sistemàticament, verifiquem que els dipòsits d'aigua potable es buiden i desinfecten, com a mínim, una vegada cada 3 dies. A l'inici de cada jornada, hem de comprovar que el dipòsit d'aigües brutes està buit. Cal que ens assegurem que els dipòsits d'aigües brutes es buiden com a mínim diàriament i es desinfecten cada 3 dies. S'han de canviar sistemàticament i amb la freqüència necessària els olis de la fregidora. L'oli que fem servir no pot contenir elements nocius que es generen per l'ús. Trobareu més informació sobre les comprovacions que cal fer i el per què a la guia de pràctiques correctes d'higiene per als establiments de restauració mòbils. Agència Catalana de Seguretat Alimentària. Generalitat de Catalunya.